De ben segur que ja coneixes la Granada de García Lorca, el Londres de Virginia Woolf o el París de Marcel Proust. Ara tens l'oportunitat de descobrir la ciutat de València a través dels versos dels seus poetes. Coneix el cap i casal amb un punt de vista nou i diferent, poètic i literari, autèntic i saludable. Camina i revela la ciutat a través de l'ànima d'alguns dels poetes valencians més il·lustres. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. I és de veres que a València hi ha tot de racons per estimar-se. Retornaran a mi en silenci, fidels al sexe que em donaren, al ganxet i a tot el vell inam que em defineix. L'energia de les escriptores valencianes, com la de Carmelina Sánchez Cutillas, s'aprecia arreu de la ciutat. Que al lloc que ocupa podrien aparcar 20 cotxes més, que és la casa on s'arreceren centenars de bruts ocells que ningú recordaria, si no fos perquè viu ell. Una passejada que va trescant espais poc coneguts però encantadors i singulars, font d'inspiració, anècdotes i curiositats. Una ruta que et permetrà aprofitar cada racó de València d'una manera única, en companyia dels seus autors.